Una definició senzilla de consanguinitat podria ser la relació que existeix entre dues persones que descendeixen d'un mateix avantpassat. Existeixen taules de consanguinitat o de grau de parentiu que indiquen aquesta relació. El grau 1, per exemple, és el que es dona entre pares i fills. El grau 2 es dona entre germans i també entre avis i nets. El grau 3 entre oncles i nebots i el grau 4 entre cosins. Sara Jiménez ha volgut dedicar la seva recerca a aprofundir sobre l'àmbit de la consanguinitat. Jo havia escoltat moltes vegades la frase de que si tu tens fills amb un familiar teu, llavors els fills pues, et sortiran malament. I volia descobrir si era veritat aquesta frase o simplement era una llegenda que es va començar un dia. La resposta no és senzilla. És un error associar per norma la consanguinitat a la malformació de nadons. El que sí que és cert és que la consanguinitat augmenta el risc de que apareguin aquestes malformacions, les quals sovint es tradueixen en malalties hereditàries i en malformacions congènites. Com més alt és el grau de consanguinitat entre el pare i la mare, més alt és el risc. Les persones tenim 23 parells de gens. Llavors, si un gen d'una parella està afectat, doncs no passa res perquè l'altre fa la seva funció. I totes les persones tenim 6 gens que estan malament. I llavors, a l'ajuntar-se dues persones que tenen la mateixa sang, tenen més possibilitats de tenir el mateix gen malament i llavors que el fill tingui la malaltia. Sara Jiménez va voler dotar el seu treball d'elements teòrics i elements pràctics. Vaig fer un estudi sobre la dinastia dels Àustria perquè va haver-hi un grau de consanguinitat força alt. I després vaig fer un estudi sobre famílies que ara estan vives i vaig comparar famílies amb consanguinitat amb famílies que no en tenen. Diversos historiadors defensen que la dinastia dels Àustria a Espanya es va extingir per qüestions de consanguinitat. Els científics presenten a Carles II, l'últim descendent, com una persona molt malaltissa, fruit de l'elevada consanguinitat de la seva família. La Sara va poder trobar l'exemple d'algunes famílies. Al principi tenia 4 famílies amb consanguinitat, però després dos es van tirar enrere perquè una és perquè els hi costa acceptar-ho, més que res, i l'altra perquè a l'últim moment em van dir que se n'havien anat a viatge. Sara Jiménez va recomanar a les parelles amb consanguinitat avaluar els riscos de tenir un fill i assessorar-se genèticament per professionals.